Georgia, Georgia, the whole day through, just an old sweet song. Hola, muy buena nit. Benvinguts al programa de Tot Futbol i Més Deportes. Avui me toca presentar a mi el programa, ja que Javier Navas està encara en descomposició de carnaval. Y bueno, yo me di José Manuel, ¿vale? Y aquí tenemos a Jan Peral, que es el nuestro protagonista de hoy. Hola, muy buena nit, Jan. Hola. Bueno, tenemos aquí al protagonista, ya que va a tener un trofeo muy importante que le van a donar el fin de semana pasado. Y bueno, contanos, ¿a qué es debut este trofeo? Pues a las carreras de la Comunidad Valenciana, que vaig quedar tercer del campeonato de la Comunidad Valenciana. Y bueno, un trofeo muy importante, ya que el campeonato de la Comunidad Valenciana de karting está considerado ahora mismo un de los campeonatos regionales más fuertes en toda España. També tenim que dir que va fer alguna participació al Campionat d'Espanya. Sí. I bueno, que va fer també molt bon paper. Esta tercera posició, li voldria preguntar jo si li ha costat molt, si ha tingut que treballar molt, si has tingut que entrenar. Algunes carreres, algunes, pues han hagut algunes que no hi havia tanta gent, i han hagut algunes que hi havia molts i pues una mica més difícil. Bueno, també hi ha que dir que ha corregut a circuits considerats dels millors d'Espanya, també. Estem veient aquí el trofeu que ha corregut a Marlon Carr, és una pista molt mítica, i si no m'equivoco, també tens l'equip allí, no? Sí. Conta-nos una mica, en quin car estàs corrent, quin motor estàs corrent. Pues estic en l'equip Tony Carr, que aquest equip està a Oropesa, i pues jo corro a la categoria Levin i corro en un motor que es diu Puma 65, i pues ara estic a aquest equip i normalment entreno allí. Bueno, ya que vi que como ella ha dicho, es un motor muy potente, ¿vale? Son 65 centímetros cúbicos, aunque que parece que es un motor menudet, alcancen velocidades de vértigo, ¿vale? Voy a decir que son motores de carreras, el pes potencia es muy rápido, voy a decir, porque tan pilot como chasis, si no me equivoco, pesarás alrededor de 105 kilos, ¿no? I bueno, sí que és veritat que el tema del pes està limitat, segur que ell porta plom. Quants quilos te toca portar al car? D'això jo no el controlo molt. Bueno, ara m'estan dient que sobre uns 4 quilos que porta. Bueno, sí. I bueno, també m'agradaria preguntar-te si enguany repetiràs el campionat o no repetiràs el campionat. El que tenim pensat fer és el campionat d'Espanya i algunes, per exemple, dos de la Comunitat Valenciana, la d'Europesa, que és on jo entreno normalment, i és la meva pista, i algunes més. Molt bé. I bueno, després també ha corregut a circuits molt importants, com és Albaida, que és una pista que està bastant lluny d'aquí. Sí que és veritat que gràcies a la seva família segur que fan un sacrifici molt fort, ja que se perden molts de fins de setmanes, que teniu que fer viatges llargs. Correu també a un circuit que se corre al Camp d'Espanya, que és Lucas Guerrero. Si no m'equivoco, l'any passat vas fer pòdium allí. I bueno, m'agradaria també preguntar-te una mica l'objectiu que tens tu per córrer al Campionat d'Espanya. Si tens un equip competitiu per córrer i per estar de les primeres posicions. Doncs el que intentaré és quedar dels 5 primers per intentar fer bones posicions i tindre més que queda millor a les posicions de l'any passat,
i superar el que jo vull fer. Bueno, ja, jo tinc que dir a mi que ell està dins de l'equip que corria Eliseo Martínez, ¿vale? Que és el xique que jo vaig entrenar. L'equip és un equip molt modest, ¿vale? és un equip que s'ho fan tots ells, que se preparen els motors, que arreglen els xassis el millor que poden i el millor que fan. I estic convençut de que tenen un equip que en els millors que tenen poden estar per a lluitar per al campionat. I bueno, també m'agradaria preguntar-te també que si no correràs en guany el campionat, ja que ha comentat que voldria fer només dos o tres carreres de campionat valencià, sí. És una notícia que ara m'acabo d'enterar. I bueno, a què és degut de que no correràs tot el campionat? Perquè l'any passat vaig fer el mateix però al revés, vaig córrer la Comunitat Valenciana i dos del campionat d'Espanya i ara que corre, aquest any que he corregut la Comunitat Valenciana ja sé més, entonces hem pensat de fer ja el campionat d'Espanya i fer dos de la Comunitat Valenciana i mira a veure quines posicions quedo i a veure. N'hi ha que dir també que per a córrer i per a preparar-se els circuits, ¿vale? no tots els circuits són igual, o sigui, vull dir que hi ha circuits que tenen curves més tancades, més obertes, i jo m'imagino que serà que vols centrar-te tot en fer el Campionat d'Espanya, sí. Ja que som molts de fin de setmanes que tindràs que anar fora a entrenar, sí. I també molts de dies sense col·le, m'imagino, no? Sí. Per, ja que el Campionat d'Espanya, si no m'equivoco, m'aneu ja en dimecres o dijous per a preparar tot el campionat. Sí, depèn d'on... Bueno, sí, si no me la sé molt, sí, i depèn d'on estigui, però normalment sí, me'n vaig aquests dies. I te saps algun circuit de que corrigués el Campionat d'Espanya? Si no m'equivoco, són 5 proves, veritat? Sí, los que jo he corregut i los que me sé, Chiva, Toledo, i a veure si me'n recordo alguna més, ara mateix no... Zuera, te tocarà, sí, m'imagino, sí. El circuit de Fernando Alonso, m'imagino també. Sí, crec que sí. Bueno, Fernando Alonso també ha fet un circuit de karting, ¿vale? Per a preparar, té una escola també, ells. Vull dir que tenen un circuit ben preparat per a els xiquets de karting que estiguen el més preparats possible. Vull dir que allí segur que te trobaràs un nivell de pilots important, ja que sí. No només està ell a l'escola, sinó té els seus monitors i estic convençut de que allí tindràs una rivalitat molt forta. Sí. Després, bueno, has dit Chiva, que és el circuit que està més a prop, sí. que és tema al circuit de València, sí. I des d'un amic meu i excompany meu d'equip, que es diu Lucas Guerrero. Què tal el circuit? T'agrada molt el circuit de Chiva? Sí, ja he corregut moltes carreres allí i ja me l'estic aprenent una mica de memòria i és una pista que jo també corro molt i entreno a vegades. M'imagino que diràs que trens a vegades perquè és el circuit del Campionat d'Espanya, que tens el Campionat d'Espanya més a prop, m'imagino, no? Sí, i de la Comunitat Valenciana. Bueno, no. El circuit que tens més a prop m'imagino que serà Vinaròs, sí. No? El càrting de Vinaròs. Sí. N'hi ha que dir que és un que ell és nascut aquí a Vinaròs, que entrena molt a la nostra pista, que perteneixes al Karting Club Vinaròs també, sí. I bueno, sols s'han entrenat a Marlon Car, ja que allí tenen ells l'equip i, sí. I teniu més facilitat de la logística, vull dir, sí. De desplaçar camions. Vas estar fent també fa poc una carrera, veritat, el Liberkarting, sí. Pot ser? En pluja. Què tal va anar? Perquè hi havia molts de pilots inscrits, si no m'equivoco hi havia més de 140 pilots allí. I què tal, com va anar per allí? Bé, vaig quedar els cinc primers i pues, vaig córrer allí. I en pluja, els tres primers, érem més de pobles de pluja
i ells sabien més pluja i no vaig poder quedar més avant, però... I la segona carrera la van suspendre, veritat? Sí. M'han dit. Per què la van suspendre? Perquè va ploure molt, només corria quan... O sigui, no plovia i quan anàvem a sortir nosaltres plovia, no sé per què. I pues, no, la van suspendre i no van poder córrer. N'hi ha que dir que jo no havia vist mai suspendre una carrera de karts per la pluja, vull dir que he vist molta, molta pluja. Imagina't lo que deuria ploure allí. M'imagino que seria pluja torrencial. Sí. I bueno, tenim aquí a Javier, que mira, ara s'acaba de vindre. No estic, José Manuel, no estic resacós de carnaval, eh? No? No, bueno, no, bueno, no, bueno, no. Bueno, a mi m'havien dit això. Jo vaig a carnaval, això. Però vaig a treballar, eh? Espera, apartarem-lo. Bueno, Jan, enhorabona, eh? Gràcies. Me deixes apartar-lo un momentet, sí. El 3? Sí, sí. Apartem per aquí, perquè vostès sabran que era sorprès, no? Tenim a José Manuel Pérez Aicar aquí avui amb nosaltres. Per entrevistar a Jan, perquè jo crec que dins del món del motor parleu el mateix idioma, no? Sí, és lo bonico, no? Sí, bueno, ell és un pilot jove que en moltíssima projecció, ara mateix és el xiquet que té més projecció a nivell de la comarca i bueno, ja heu vist, tercera comunitat valenciana, és un campionat, com havia dit, jo crec que és el regional avui en dia en... més fort de tots i ja que ells tenen un mètode d'alquiler de motors, vull dir que segur que és el campionat més fort que hi ha avui en dia. Bueno, i he vist que l'any que ve 5 proves del campionat d'Espanya i 2 de la Comunitat Valenciana solament. Sí, 2. Això què vol dir? Que ja vas... Tu vas a escola? Jo sí. A quin col·legi et vas? A l'Assumpció. I quan aproveu els exàmens, el mestre va a casa, que us diuen? Que aneu progressant adequadament? No. No? Però examen vas passant, no? Sí. Notes bones? Sí. Això, José Manuel, és com un examen, no? També. Que el territorial, ara el campionat d'Espanya, això vol dir que el xiquet té madera, però no? Però esa, claro, a veure, sí que és veritat que els inicis n'hi ha que fer regionals, ja que el primer any no li deixen córrer campionat d'Espanya, en 7 anys no deixen córrer, i vas començar més jovenet encara, vull dir que... I bueno, ara pues, és l'altre salto, no? de fer un bon paper, o per lo menos intentar-lo a Campionat d'Espanya, és el més difícil, vull dir que... Això vol dir que te fusta, no? Claro, i tant, per supost. Tu saps qui és, ell? Sí. Qui és? José Manuel. És que jo he vingut aquí i me l'he trobat aquí, dic, ui, què fa aquest senyor aquí? És un bon mestre. T'ha ensenyat algunes coses del karting? Bueno. Poquet, la veritat que poquet. Sí, sí, ja que bueno, estic bastant liat jo sempre que... O si no estic de carrera, estic treballant o el que siga, la veritat que jo li he ensenyat poquet. Sí, és veritat que ha tingut... Però tu la carrera d'ell saps qui és, no? Què corre, patinets? No. En bicicleta? Tampoc. En què corre ell? Ell corre, pues, en uns, no, ara mateix no me'n recordo com se diuen, però en uns cotxes que bueno, pues van per pistes també. 24 hores i sí, coses d'estes, eh? Això. Bueno, és que també hem volgut perquè als nostres dos invitats d'avui li van donar a Jan aquest premi, aquest reconeixement, i també a José Manuel Pérez Aicar també li van donar la mateixa gala que a Jan, un reconeixement per la gran temporada que has realitzat, no? Sí. Ara, mira, podíem fer una cosa, li podies preguntar tu a ell. Pregunta-li coses, va. Ell t'ha fet preguntes a tu, ara tu a ell, va. No, si preguntes. Te ho dic jo una que li faigues? Vale. Com t'ha anat la temporada? Com t'ha anat la temporada? Bueno, ens va anar molt bé, i com havia dit Javier, ens van fer un reconeixement a tot el que he aconseguit l'any passat. I ens va anar molt bé, vam guanyar el campionat d'Europa de 24 hores. És un campionat reconegut FIA, n'hi ha que dir que estava allí el president de la Federació Espanyola, que a ell se'ns va oblidar invitar-nos a la gala de la Federació Espanyola. A veure,
en la gala de la Federació Espanyola van oblidar i no es van invitar. Invitar-vos a vosaltres. Sí, no ens van invitar, se'ls van oblidar. Això se fa, se van oblidar entre comentes. I bueno, sí que és veritat que m'han demanat disculpes allí mateix. Bueno, va anar molt bé. Mira, campió d'Europa de 24 hores, campionat reconegut FIA, que és el més important. I bueno, veurem enguany si podem tornar, està o no, encara no sap. Espera, una altra pregunta. I què esperes fer l'any que ve? I què penses fer l'any que ve? Bueno, enguany, de moment penso treballar, la veritat. No se sap encara si podrem córrer o no. Sí que és veritat que estava tot molt ben caminat per tornar a repetir. Però sí que és veritat que les últimes notícies que tinc no són molt bones i encara no se sap, vull dir... Bueno, perdone que les talle. Vostè sempre, totes les entrevistes que les faig a final de temporada o al principi de la temporada, que la pròxima temporada tinc molt negra perquè ningú se fija en mi, no tinc ofertes, però al final vostè sempre va parar a un equip guanyador. Com s'ho fa això? Bueno, l'historial també compta, no? Sempre ho intentem. Sí que és veritat que bueno, els anys pesen, ¿vale? Vull dir que... Ara tinc, més jove que ell, no? Ara mateix acabo de complir 15 anys. Com... I tu quants tens? Jo no. I ell té 15. És veritat que té 15 anys, ell. I jo que tinc 20. Jo tinc 20. I bueno, sí que és veritat que els anys pesen, que cada vegada ens costa més trobar coses importants, ¿vale? no per com estem físicament, vull dir que jo crec que ara mateix estic dels millors moments de la meva carrera deportiva, vull dir que ara està penso, vull dir que antes quan era jove no pensava molt, no? Sí, i vull dir que la rapidesa la tenim, hem aconseguit un munt de voltes ràpides en carrera, hem aconseguit pole positions l'any passat, vull dir que la rapidesa encara la tenim i sobretot pues ara pensar una mica més que això és important. Tu has escoltat el que ha dit, no? Que quan era jove ella anava a cotxe i carrera i velocitat, ara té el camp més assentat. Tu com ho tens? Tu com planteixes les carreres? A guanyar? A quedar primer? A conservar motor? O com planteixes les carreres tu? Pues intentar, jo sempre quedar dels 5 primers cada... Hasta el primer i intentar quedar a la millor posició, sempre. I quantes vegades has quedat primer esta temporada? Una, crec? No, sí, crec que una, no me recordo molt. Llavors això què vol dir? Que és més regularitat que guanyar una prova i no? Bueno, és important el tema de estar lo més regular possible, no? I sobretot sempre intentar fer pòdium. Al final, si fas pòdium a totes les carreres, al final segur, tens premi. Segur guanyes el campionat. Vull dir que, sobretot a l'edat d'ells, perquè els xiquets són bastant, solen ser bastant irregulars, vull dir que uh-huh. Està tot també molt, molt, molt igualat. Vosaltres penseu que en un segon, a la seva edat, més o menys n'hi haurà uns 10-12 pilots. Vull dir que un segon passa rapidíssim. Escolta, ara que agafant les paraules del segon, quan esteu tots allà en peloton, no us toqueu? I no teniu temor de xocar en un o xocar en l'altre? No. No? No. No penseu en això, no? No, nosaltres només pensem a... Tu gas a fondo, no? Sí. Tu saps qui és Fernando Alonso? Sí. Tu saps qui és Fernando Alonso? Per supost. On va començar la seva vida dins del món del motor? On va començar? No. En quin vehicle? En un karting, en un car, no? Sí, n'hi ha que dir també que Fernando Alonso té hasta una marca pròpia de car, que la marca pròpia que té de car la fabrica Tony Car, que és el material que ell està utilitzant en guany. Ara, ja estàs enfilat, pues, no? I, bueno, vull dir que era un grandíssim pilot en karting. Bueno, conta'm una coseta, i a casa què te diuen a casa teua? T'animen o te diuen, Jan, per què no t'has dedicat a la bicicleta més del cotxe? No, a mi m'animen. T'animen? A veure, què te diuen? Quan acabes la carrera, què te diuen? Si no venen amb mi, quan arribo, pues se fiquen molt alegres i... Sí? I se n'ensenyo la copa i ja...
Però avui no ha portat, bueno, ha portat el trofeu, però mireu quin casco. És més gran que ell, eh? Mireu, mireu. Aquest és el teu casco que utilitzes a les carreres? Sí. És que no el fico aquí perquè t'atraparia. Us sembla que me permetís això, sí, patró, una miqueta? Sí, per supost. Per deixar-la aquí perquè també... Què us busqueu? De colors? O què? Per ser més llamatius o com? Normalment mos fiquem uns colors que estiguen al nostre equip, normalment. Sí, tu vas de verd, el casco verd. Pues l'equip és de color verd i molts de colors, però hi ha alguns colors que hi ha aquí, no són de l'equip. Pues, són teus, no? Sí. A quin és el color que t'agrada, a veure? No sé, a mi el taronja. Sí. El taronja, i per què? Ah, claro, estem al país de les taronges, no? La Comunitat Valenciana, color taronja, no? Perquè m'agrada el color brillant i tot això, sí. N'hi ha que dir que el casco és un casco que té que estar homologat, ¿vale? Important, i sempre tots els cascos que estan homologats per als cars o per als cotxes venen en blanc, ¿vale? Que són molt feos, la veritat, i bueno, després els cascos, pues, bueno, van personalitzats i cada pilot pues, se'l fa a la seva manera o al seu gust. O el que ha dit ja una mica quan comences el karting, pues, l'adeques una mica als colors del kart per a que quede més xulo. I per la temporada que ve, quan quedes campió d'Espanya, vindràs aquí també o no? Sí. El reto és el reto, eh? És que a mi m'agraden els retos, ja ho saps tu, José Manuel. Quan quedes campió d'Espanya, què? Tornem a entrevistar a José Manuel o no? Vale. Sí o no? Ai, escolta. I de nòvies, què? Sempre me pregunten això. Home, és que la pregunta clàssica, un campió del món del motor sempre està... Però no? Això quan sí que... No té temps encara. Encara no té temps. El que sí que té temps és una cosa, de ficar-se el casco. No? Vale. Sí? I nosaltres aprofitem ja també pues, per despedir a José Manuel Pérez Aguilar, que hem fet una miqueta de broma al principi, no? Però m'ha agradat el que m'ha dit, que estava ressacós del carnaval. Tu sí que vas ressacós perquè vas de purpurina. Encara, perquè a mi m'agrada molt el carnaval i... Però sí, sí que és veritat que vas porto purpurina. Bueno, aquí el veiem, no? Bé, detall, detall. Qui és el que està aquí dins? Tu el veus? Jo no, l'hi veig. Ah, Jan Peral. Mira, m'ho veu aquí, Jan Peral. Doncs pues molt bé, ja te'l pots llevar, no? No sé si t'has fixat, Javier, que quan s'ha ficat el casco, la cara de felicitat que tenia. No sé si t'has fixat. Sí, a veure, espera, tornem a fer-lo, ¿vale? I tanquem el reportatge. A veure, primer despedim a José Manuel, que aquí tenim la placa pel seu reconeixement de la temporada passada, i també la de Jan. El 3 de què és el 3? Perquè vaig quedar tercer de la Comunitat Valenciana. Ah, clar, és que jo no estava aquí, l'havia dit José Manuel, és que jo en el futbol portava el 3 en l'esquena. Per això m'ha fet gràcia. Donar-vos les gràcies per vindre avui aquí, per fer una avançada del món del motor. Moltíssimes gràcies. I en tu queda la deuda per la pròxima temporada de Fórmula 1, perquè sempre comentem sí, què és el que pot passar, no? I aquest any la novedat de Fernando Alonso en motor Renault. Ja veurem el que passa, no? Bueno, li espera un campionat dur, Sí? Crec que ahora, sí. Me quedo en la cara el que ha dit José Manuel, cada satisfacció quan te fiques el casco. Primer, apartem el micro perquè se te vegi bé. I ara, mires la càmera, a veure quina cara fas primer antes de ficar el casco, mira la càmera. Normalment no fico esta cara. Quina cara fiques normalment? No sé. Depèn de quan quede a les cronos. Vale. No sé. El quin lloc, quina cara fas? No, tu mira la càmera, jo te dic els números i tu mira la càmera. Quin, el lloc quin? No sé, diu-te. El quart. Sí. El tercer. El segon. Jan Peral ha guanyat la carrera del Campionat d'Espanya. I, com no, cada satisfacció, el casco. ¿El pico? Sí, claro. Pero lo de José Manuel, cada satisfacció, ¿verdad? Georgia, the whole day through. Just an old sweet song.